el circuit l'he vist algo canviat. Jo crec que el circuit, l'última part era el mateix traçat, però després d'haver rodat tantes vegades, nosaltres vam córrer amb bastant de fang i s'ha traçat una mica d'una altra manera, lleugerament diferent, i la part de dalt és nova. No havíem corregut aquí a la Copa del Món i jo crec que és un circuit que està bé. La part de dalt m'agrada més la que vam fer per la Copa del Món que aquesta d'ara, però està bé. La primera ha sigut una mica en fang i ara s'ha assecat i era més ràpid el circuit. I ha sigut una llàstima potser de no poder baixar el temps perquè he caigut, però jo crec que tinc bon ritme, estic bastant content, tinc bones sensacions i és el més important. Doncs la veritat que bastant bé, esperàvem que plogués durant el dia d'avui, però ens hem aixecat amb sol i el terreny estava humit, amb una mica de fangueig a primera hora i durant el dia s'ha anat assecant i la veritat que les dues baixades han anat força bé.